Xbox. Bona nit a tothom, els hi presento la meva dona. Digues hola, nina. Perdonin que vagi tan a poc, però és que fa 24 hores que estic ficada en un bagul. Ah. Gai, vols parar? Hem de parlar. El primer cop que la meva ex va dir Gai, hem de parlar, va ser quan s'estava tirant el nostre assessor fiscal. Mare meva, ara entenc per què mai havíem de pagar impostos. Gai, n'he conegut un altre. Un altre? Gai, recordes aquell paio amb el que em vas enganxar al camerino? Sí, què li passa? Ell no era Gai i jo no estava despullada quatre grapes buscant una lent de contacte que m'havia caigut a terra. Ho hauria d'haver sospitat. Tu no has portat mai lents de contacte. Ara entenc perquè ell també estava despullat. Oh. Gai, tu has empassat. Era broma. Gai! Què? No és cap broma. S'ha acabat. Me'n vaig, que et bombin. Nina! Nina! Taló! Baixeu a taló! Oh!